didn't mean to bring you pain. I don't know why this is it. La veritat és que tenim ganes de l'any que ve, si podem, entrenar-nos i per fi córrer. Les curses són superpositives i creen molt esperit de barri i animem a la gent a que s'ajunti amb la gent del seu barri i participi totalment. I tant, que participin, que jo intentaré participar, si puc, però jo crec que es passa una estona molt agradable.